El Centre Tecnològic La ITA treballa contrarrellotge per complir abans del cap de setmana tots els tràmits i requeriments que exigeix el Ministeri de Salut per homologar el seu respirador fet amb tecnologia d'impressora 3D. Una innovació en el camp sanitari que contribuiria a la manca d'alguns materials que pateixen els hospitals per atendre els pacients amb coronavirus. La imminent resposta de la màxima autoritat d'homologació d'equipaments mèdics del Ministeri permetria la setmana que ve fer un assaig clínic amb 10 pacients en 5 hospitals catalans. Els centres on es farien els assajos són el Consorci Sanitari de Terrassa, el Parc Taulí, la Vall d'Hebron, l'Hospital del Mar i el General de Granollers. En aquests moments, el respirador Leitat 1, aquest respirador d'emergència que estem desenvolupant per aquesta crisi derivada del coronavirus, està en fase d'homologació per l'Agència Espanyola del Medicament i Productes Sanitaris. Estem ja en fase clínica de pacients i si l'acreditació arriba demà mateix ja farem proves amb 5 hospitals, amb 10 pacients, amb el qual ja tindrem el respirador peu de malalt. Un cop homologat el respirador, la producció podria començar al Consorci de la Zona Franca i fer-ne entre 50 i 100 unitats al dia. Això si es disposen de tots els components per fer l'assemblatge de les peces. La distribució es faria des del CatSalut a través del Servei d'Emergències Mèdiques. La ITAT ha participat aquesta setmana en una reunió informativa a la Fundació per la Innovació Cotec a Madrid, junt amb unes 100 propostes innovadores més, amb l'objectiu d'aconseguir l'homologació del seu respirador. Una reunió en la qual no es decidia res, però on es valoraven la possibilitat d'homologació de 4 projectes catalans amb possibilitats d'acreditació. Des de la ITAT asseguren treballar intensament i sota pressió perquè el seu respirador pugui arribar a ser funcional abans no s'arribi a l'anunciat pic de l'epidèmia del coronavirus.